Espera, espera. Benvinguts a aquest nou programa que hi som. A punt de fer 5 anys de Casals en xarxa i quina millor manera doncs, de celebrar-ho que tenint aquí amb nosaltres una convidada com la Cril Cardona Johnson. Fa molta il·lusió tenir-te aquí, Cril. Gracias. És filla del gran explorador català, Fèlix Cardona i Puig, el descobridor del Salto de l'Anxo pels indígenes ja ho havien descobert, clar, però ja ho sabem. Llavors, moltes gràcies a tots els que feu possible aquesta iniciativa de Casals en xarxa. En aquest cas, avui, moltes gràcies, Montserrat, tot l'esforç que has fet per poder fer aquest programa, serà interessantíssim. Moltes gràcies a en Sergi Blasi, del grup Catalònia, la Mercè, des de Panamà. Moltes felicitats a tots. Moltes gràcies a tots els que feu possible doncs, aquesta iniciativa, la FIEX, Catalunya Exterior, també Catalunya. Aquí no canviem de llengua i sempre recordem el llegat de la Rosario Palomino, que està amb nosaltres aquí sempre al nostre cor. I ja estem sempre esmesos en aquests moments per les xarxes del Casal de Quito, de la Unió Zona Ràdio i dels Casals en xarxa, que tenim xarxes pròpies. Recordeu de subscriure-us a les xarxes dels Casals en xarxa, de Facebook i de YouTube. Bé, doncs ja hem aconseguit de connectar-nos una mica més tard del que pensàvem, però ho hem aconseguit, hem superat totes les dificultats i per això ara hem d'anar ràpid i passarem a la presentació de la nostra convidada d'avui, a càrrec de la Montserrat Granera, des de Caracas. Endavant, Montserrat. Hola, molt bona tarda a tots. Avui tenim una invitada molt especial, es diu Cril Cardona Johnson i és la filla un català que va deixar molta història a Veneçuela, que es deia Fèlix Cardona Puig, i que va ser el que realment va descobrir el Salto Ángel. Però el per què aquest salt es diu Àngel i no es diu Cardona, aquesta és una de les coses que ens explicarà la seva filla, que avui ens acompanya, a part de que ens explicarà com era la seva vida a Veneçuela, la diferència de viure entre Caracas i viure a la selva, fent en un poble fronterer amb Brasil, com va ser la seva relació amb els indis, amb les tribus que hi ha allà. I una cosa curiosa que hem d'esbrinar amb ella és perquè hi ha una població on la meitat o més de la meitat dels seus habitants es diuen Cardona de cognom. Així que us presento a la Cril Cardona Johnson, que estarà amb nosaltres el dia d'avui. Bona tarda, Cril. Buenas tardes, Monse, y gracias por escollir-me. No sé qui ho ha fet. No, el Cristian em va demanar a veure si hi havia alguna possibilitat precisament de tenir-te aquí perquè havia escoltat a parlar del teu pare, havia escoltat un programa de ràdio i aleshores vaig dir, però nosaltres aquí tenim a la filla del Fèlix. Diu, no hi hauria possibilitat. Dic, home, sí, segur que si ella està en condicions podrà fer-nos costat amb això. Moltes gràcies, estic molt orgullosa de ser aquí amb vosaltres i emocionada també, perquè que recordeu el meu pare, això és molt important, però no vull que es vegi. Jo no parlo gaire de català, fa temps que no ho practico i llavors Montse em té de corregir, la tu professora. Tu tranquil·la, tira endavant. Sí, jo estic molt orgullosa de ser la filla de Félix Cardona Puig, el capitán de la Marina Mercante Espanyola, que no és poca cosa. Va donar
dues vegades la volta al món. Una vegada amb un velero i una altra amb un vapor de carbón, de no sé què. Sí, de carbó. Sí. I li va agradar tant Venezuela que va tornar i es va quedar aquí per gràcia dels venezolans. Perquè no va tornar mai a Malgrat on va néixer, ni tampoc encara està a la casa on ell va néixer allà a Malgrat. I els dos dels seus fills també. Volia que tots els fills naixessin a la mateixa casa on ell va néixer, però no va poder ser per la guerra. Primer l'espanyola i després la segona guerra. Tots els altres hem nascut aquí a Caracas. Cril, una coseta. Et sembla si per començar fem el preguntari amb el Sergi Blasi? Molt bé. Vosaltres teniu el programa, no t'enfiïs gaire, eh? Jo vaig a posar la presentació, sí. Jo anava, fins i tot ho he escrit, ara en privat, anava a fer les preguntes a mida que anava explicant, perquè és molt emocionant el que ens explicarà la Cril, no? Però ja que l'has tallada, Cristian, vinga, va, som-hi. Cap problema, i tant que sí. A veure si ho sé posar jo, això. A veure si me'n recordo. Oh. Molt bé, molt benvinguda, Cril. Jo sóc el Sergi Blasi, des del nord-est del Brasil. Jo sóc el responsable del grup Catalunya Parla i farem el preguntari amb tu mateixa, i tant que sí. Llavors, a veure, jo és que m'he informat bastant per internet sobre la vida del teu pare, no? Que al cap i a la fi, del que parlarem avui, justament, o del que ens parlaràs, serà justament de la gran descoberta, no?, que va fer el teu pare i de totes les aventures i desventures que tu ens vulguis explicar, no? Doncs això, llegint per l'internet la biografia del teu pare, em quedo meravellat amb la quantitat d'històries i aventures que aquest home va arribar a acumular. Però anem per parts. Com ja hem escoltat a la presentació, va ser el que va fer la descoberta del Salto Ángel, com molt bé ha dit la Montserrat, i això, uau, és impressionant, no? La meva primera pregunta seria, hi has estat al Salto Ángel? El teu pare t'hi va portar? No, al mateix salt, no. Però sí ens va portar amb avioneta i ho hem vist amb molta aigua i amb quasi sense aigua. Aigua, no? Però no al mateix salt. A baix sí, però a dalt no. Molt bé. I ara una pregunta potser una mica indiscreta. T'hagués agradat que aquesta descoberta l'haguessin anomenat el Salt Cardona, per exemple? No seria més just? No, el meu pare no ho volia. El meu pare volia posar el nom dels indis, el nom que tenien originalment, però no volia Cardona. Molt bé. Molt bé. El teu pare viatjava sovint per la feina que feia. Quin és el record més preuat que tu tens d'ell? Què vol dir preuat? Preuat, apreciado, el que més et va agradar. El que més recordes amb carinyo. Gràcies, Montserrat. Molt. Era impressionant. D'anar amb ell semblava anar amb una enciclopèdia geogràfica. Aquest riu es diu això, aquest cant és aquest. Aquí vaig tardar un mes en pujar, o més, no? Que no, però era molt humilde, sencillo, no feia importància de què lo que estava fent. No li donava importància a lo que feia. Tenia molts diaris de tots i es portava per
molt bé amb tots els indis. Tot papacarona, papacarona, Molt bé. ho Molt bé. deien. Fèlix Cardona, anomenat també el català de les tribus, pel que he llegit per l'internet, va estar en contacte amb els indígenes, com tu mateixa ja has dit, no? Vivint amb ells, aprenent la seva llengua també. No entraré més en detall, perquè suposo que això és el que ens explicaràs durant aquesta trobada, no? Llavors, podríem parlar una mica de tu per conèixer-te una mica millor, 3 o 4 preguntetes. Què ens diries, per exemple, tu hi vas sovint a Catalunya? Abans sí, ara no. Sí, i quan hi anaves ho feies en català? Parlaves en català allà? Sí, de petita. Uh Molt Tenia bé, 9 anys, ja parlava català. A llavors sí, bé, però ara no. molt bé. I de Malgrat de Mar, què ens diries de Malgrat de Mar? Bueno, que, Què recordes? que, que recordem que tots estimaven el meu pare i a nosaltres, els americans, no? Érem tots nascuts aquí a Venezuela i anaven allà parlant venezolano, no? Uh Però jo deia moltes vegades, després d'anys, que era el pueblo que no quería morir. Sí, però papà no anava gaire a Malgrat. Tenia la seva casa, però l'havia donat als fills del seu germà que havien quedat huérfans, Orfes. orfes. Molt bé, molt bé. Què li recomanaries a un català que se'n va a Caracas per estar-s'hi uns quants anys? Què li recomanaries? Que neixi a la selva, que Caracas. Bueno, i tant que El sí. meu pare deia que tenia més por d'andar a Caracas amb cotxe que andar a la selva. Fantàstic, fantàstic. El teu pare us parlava el català? No, mai, Mai. mai. Parlàveu en castellà. Sí, Molt bé. Pels que no coneixem Venezuela, Venezuela té una ciutat anomenada Barcelona. És sí, la capital de l'estat d'Anzoátegui, d'Anzoátegui, no sé si ho estic dient bé, que va ser fundada el 12 de febrer per Santa Eulàlia, justament la primera patrona de Barcelona. Eh, sí, eh, I va ser fundada amb el nom de Nueva Barcelona del Cerro Santo, per part del català Joan Urpí i del Pou. sí. Quants catalans haciendo coses, no? Dic jo. Uh, Aquesta ciutat és important a Venezuela? no gaire. No gaire. Home, sí. Barcelona, És la capital de l'estat Anzoátegui. sí, però vull dir que no tothom va a Barcelona. Uh No, podria ser com la cinquena ciutat, potser. Sí, Cinquena o sisena ciutat de Venezuela. sí, Suposo que deu haver-hi bastants descendents de catalans, no ho sé. S'hi parla català allà? No, no, No. no. no, de cap de les maneres. Molt bé. Al centre català sí. Molt bé, a veure com va el teu català, Cril. A veure, cascada és una paraula polisèmica, d'acord? Que vol dir que té més d'un significat. Segons el context es pot fer servir cascada, segons el context es pot fer servir d'una altra manera cascada, no? Per exemple, avui m'he banyat en una cascada i m'ho he passat molt bé. O també hi ha una dita que diu campana cascada, mal sona tocada. Oh, És la mateixa paraula amb diferent significat. Ja que he sí. dit una dita, ens en sabries dir alguna? El teu pare en deia alguna? No ho sé. Una Ai, dita, ara una no me ve fraseceta? cap. Cap, cap. La cuina veneçolana està influenciada per les seves tradicions europees, africanes, occidentals i indígenes. Els aliments bàsics són el blat de moro, l'arròs, els plàtans, els nyams, els fesols i diverses carns. A casa teva cuineu algun plat català?
Ui, molts. La meva mare ho coneix. Sí. Quin seria el teu predilecte? Com es diu aquesta pimentón? Pebrot. Sí, Ah, pebrot. Escalivada. Escalivada. Oh, fantàstic. Escalivada. Escalivada, i tant que sí. Molt bé, ara acaba la frase, si us plau, Cril. Venezuela és un país... Maravilloso. Sí, senyora, i tant que sí. I la Catalunya exterior, acaba la frase, si us plau. La Catalunya exterior... Molt bé representada amb tots els que han vingut. Sí, Vingut. senyora. Ets fantàstica, Cril. Moltíssimes gràcies. Acaba aquí el preguntari del grup Catalunya Parla, que Ai, sí... jo tenia por de... No, és una Ara cosa... vindrà l'entrevista. Això era un preguntari només. Això era preguntar-hi només per perdre la por, justament, no? Moltíssimes gràcies, Cril, ets fantàstica. I ara us deixo amb vosaltres perquè continuem amb les teves explicacions. Gràcies. Molt bé. Cristian, tot teu? No, estava parlant ja la Cril. Sí. Jo tinc curiositat sobre com era la teva vida amb el teu pare. Devia ser una vida super aventurera, no? La teva mare era dels Estats Units, tinc entès, no? No, de Dresden, Ah, de Dresden, Alemanya. Alemanya. alemana. Alemanya. Ostres, Si el meu pare no té aquesta alemana al costat, com? que si el meu pare no hagués tingut aquesta alemana al costat, em sembla que no havia fet res, Ostres, és molt important. Per què? Per què? perquè era una dona molt especial, molt arretxa, com diuen. Ah, sí, sí. Això em conta Molt que ferma, aquí en molt diferents valenta. països tenen Molt diferents valenta. significats. Valenta. Valenta. Sí, no, era una dona molt especial. Saps que el meu pare le van, com era el hereu, le van escollir una pubilla. Allà malgrat de mar. Sí, bueno, no ho sé si t'agrada això. Sí, sí, sí. Sí, sí, molt interessant. Bueno, bueno, que ja estaven la pubilla esperant el meu pare. El meu pare ve cap a Venezuela i coneix la meva mare. I no va voler, no ho haguessi fet el que ha fet, perdona les catalanes, les pubilles, si no té la meva mare. Si ho Ara haguessi... aquest és el motiu pel qual es va quedar Sí, a Venezuela. no, bueno, també perquè havia escollit, ja havia vist Ah, el que podia veure i era un enamorat de Venezuela. Ell no volia anar a Malgrat. I Malgrat era un poble que li quedava petit. mm. No? I va viatjar i I a es va Venezuela quedar... va conèixer la teva mare. Sí, sí. I com era el teu dia a dia de nena, per exemple? No tenia On pare. vivies tu? Aquí a Caracas, I el teu pare? a la selva, sempre. No teníem pare. I quan venia aquest home a una barba, em posava a plorar perquè no coneixia el meu pare. Sempre estava fora. I quan tornava a Caracas tenia de fer tenia el seu estudi on feia els mapes que havia fet a la selva, es tenia de posar com tinta xina i com tot ben fet per als ministeris. Mm. Jo vaig portar aquí, no sé si es pot veure, Wow. això ho feia a casa. Això són els dibuixos que hi feia quan arribava a Caracas, que era que posava en paper, en blanc i negre, tot allò que havia anat recopilant.
Això durant és els feina de viatges. cartògraf, tu. En Pergamino ho feia aquí a Caracas Impressionant. i donava als ministeris corresponents, Mhm. no? Tot el que havia fet a la selva, i a la selva portava un pergamino que com 3 metres, 3 metres. I això ho feia a l'àpis. I després a Caracas prenia un tall d'aquest mapa per donar-lo al ministeri corresponent. I això ho pagaven. Mhm. I una vegada, el primer mapa del riu Caura que es va fer, el meu pare ho va portar a Gómez. I Gómez, el president, va dir, qui ha fet això? Un espanyolito que està allà afuera. El meu pare era molt jove. No, a partir de mañana, venezolano. Así, I el va nacionalitzar el dia següent. al día siguiente. Mira, això es diuen influències. No, però no volia que això ho hagués fet un estranger. Ah, perquè no ho fes un estranger, fixeu-vos quina cosa tan curiosa, no? El Fèlix era espanyol, I a més, de segur, no volien perdre. clar, però no volien Clar. que fos signat per un estranger i el va nacionalitzar en un dia perquè la signatura fos d'un veneçolà. Ai, Com arriben a ser les coses, no? jo tinc la cédula d'identitat que va fer Gómez, és així de gran. Així. No la teva, ni la meva, ni res. Ahà. Que Com un quadre, doncs. decretava que Félix Cardona Era era veneçolà. Mira que curiós. Perdó. I tu com vas aprendre català? Exacte. Al carrer. Al carrer? A Malgrat? Sí, a tot arreu t'anava jo, bé o malament, jo enronava català. I Sí, demanava... anant a Catalunya. Anàveu bastant a Catalunya? Sí, quasi cada verano, Molt bé. tota la família. Sí, I en quines oportunitats veies el teu pare? esporàdicament. Ostres. Però tu em vas dir un dia que havíeu viscut un temps... Ah, sí, Ah, jo quasi... jo sóc la filla que es va perdre la meva mare amb Jimmy Ángel per néixer. Uns dies més, 5 dies que es va perdre la meva mare a la selva i jo a dintre a la panxa. a la panxa. Quan estava a punt de parir la seva mare, es va perdre amb el Jimmy Angel. Els alçals de l'Àngel. Sí. Sí, i no vaig néixer a la selva perquè Jimmy Ángel era un piloto maravilloso. Estem aquí de pura casualitat. Le va demanar a la meva mare, ¿usted es católica? Confiésese porque nos vamos a matar. Pero como era tan bon pilot, va arribar a una platja que, com era verà, estiu, no tenia aigua. I ahí es va posar Jimmy Ángel. I de casualitat estem aquí. Estic jo aquí. Ostres, amb la teva mare embarassada de tu. Tu allà. Sí. I la meva mare va estar 6 dies només prenent aigua per donar-ne de menjar als fills, perquè no tenien res. Res per menjar i res. I
el president en aquell moment va, perquè varen dir que es va perdre amb Jimmy Ángel, la meva mare, amb 4 fills i jo per néixer. I no, ningú es va trobar. Va ser Jimmy Ángel que va sortir, la meva mare comptava quasi rozant els arbres. I per això, perquè era Jimmy Ángel. Tenia pràctica de les guerres, Mm. de Filipinas, de no sé d'on. Aleshores, vosaltres éreu 5 fills, al final. Sí, sí, 6. sí. Llavors van morir 4. La meva mare semblava una conilla. Llavors, havíeu sigut 10 germans, llavors. Sí, sí, Caramba. però em queden 6. Era molt valenta la teva mare. Sí. I tant, i tan valenta. Ostres. I vostè, la més petita? Vostè, la més No, petita? ella és la cinquena o la sisena, tu ets. Cinquena. No. Bueno, ahora sí. Al final sí, finalment sí. Clar. N'hi havia un bessó, no bessons, Eren uns bessons. sí. I el més petit sí era un noi. Jo, però molt bé, tots molt intel·ligents, sanos, tots, que això és molt important amb tants fills, no? Però el meu pare sempre estava fora. Ah, una anècdota que es fa, bueno, fa riure als demés. El meu pare va sortir de viatge i, com sempre, tardava tant. No va saber que la dona estava embarassada i la dona va donar bessons. Ostres. Ho sabia. Quan va baixar de l'Ollantepui i es va comunicar a la ràdio a la meva mare, tothom ho felicitava. Ai, que has tingut bessons, que has tingut... I ell no sabia ni que la mare, la dona, estava amistat, ni que havia tingut bessons. És a dir, que portava més de 9 mesos fora de casa. Això vull dir. Home, Imagina't tu. suposo que més de 9, no, 8, Montse. Sí, exacte. 8, exactament. Cril, i tu com vas començar a parlar en català? Perquè si el teu pare no us parlava en català i la meva mare era alemanya, qui tens... Bueno. Nosaltres no vam aprendre a Caracas català. Només parlàvem alemà. Perquè com la meva mare sempre estava sola, llavors el meu pare sempre deia: jo no entenc els meus fills, perquè nosaltres parlàvem alemà. Una vegada a casa n'hi ha un paper que diu: Loti, ven corriendo, los niños se pelean, no entiendo. Sí, perquè nosaltres no parlaven, no entendien el pare i el pare no ens entendia a nosaltres. Això no, és veritat. Nosaltres, com la mare estava sola i no parlava espanyol, pues només parlava alemà. I el pare, si no estava mai a casa quan nosaltres érem petits, aquest senyor qui és? Clar. Ostres. Sí. Però quan venia, com era amb vosaltres? Com, Dios? Quan venia, com era amb vosaltres? Carinyós. Sí. A la taula, una taula gran com aquesta, només sabia dir en alemà setz dich richtig hin. Seu bé. Seu bé. Seu correctament.
Sí. Perdón. Sí, només Això ho sabia això. dir ell. Sí, només. De res més. Com a bon Així. català, comportant-se a la taula, i tant que sí. No, és que a l'Alemanya això està molt ficat, Però crec que la Mercè preguntava com és que em vas aprendre. És com vas anar a Catalunya, no? La primera vegada i amb la Viatge. família de Catalunya, suposo, no? Sí, nosaltres només aprendim català allà. I anàvem nosaltres, no sempre, perquè tenia de treballar aquí, a los puntos astronómicos para hacer los mapas, que Clar. era el buen temps, que no havia pluja. Sí. Llavors, quan terminava, prendia l'avió i anava a Barcelona. Mhm. I vosaltres havíeu marxat tota la família amb la mare. Sí, en barco. Cap a Catalunya. Sí, Doncs clar, perquè espera't, era una colla ben gran, per pagar passatges d'avió. bueno, en aquella època no es prenia tant No s'agafava tant l'avió, tens raó. Sí, De quina època estem parlant? De quins anys? Dels anys 50, 60 o 40? No, abans, tot. No. El pare i la mare, com el pare volia que els fills naixessin a la casa on va néixer ell, anava amb la mare a Barcelona. Tornava amb un fill. Quan estava una altra vegada Amb estat, tornava el pare i la mare i el fill que ja tenien a Barcelona. Així vau viatjar molt cap a Catalunya, clar. Home, amb 10 fills, doncs sí. Els va tocar viatjar força. Força. Que simpàtic. Sí. No, en aquella època que no hi havia pañales. No, hi havia Ni penyals. compota. Bolquers. Bolquers, exacte. Res, no havia res. La meva mare, la pobra, cap a dalt, amb un fill, amb la pansa, un fill per tornar, un altre fill, una altra vegada 2 fills petits. Això, hay que verla, té de ser... Sí. S'ha de ser molt valenta, definitivament. I conta'm una cosa, perquè així preguntant, hi ha una població que gran quantitat de persones es diuen Cardona de cognom. Per què? Perquè el meu pare estava a Camarata i va trobar un indi que ho veia espavilado, com diuen, no? Y digo, aquest me lo porto a Caracas y podrà en un futur traduir espanyol con hindi i la meva mare havia perdut un fill que es va morir aquí a Caracas en una piscina que havia a casa. Llavors Sabàs ho va inscriure a un col·legi i li van dir, bueno, i el cognom, no? Apellido. Sí, el cognom. El cognom. Ja posa Cardona. I en 6 setmanes va aprendre a escriure, bueno, elemental. Intel·ligent. Escriure i llegir. I llegir, no? Bueno, perfecto. Llavors, volia tornar una altra vegada Sabàs a la selva, a Camarata, i el pare ho va portar. No me quedo aquí. Va tornar a casa i va... A casa havia un telèfon, no? D'aquest de la paret. I volia, anava, la meva mare estava enraonant i ell anava i tornava enrere de la paret. A veure, aquí estava... perquè no coneixia el telèfon. No coneixia el telèfon. Clar, era la primera vegada que veia un telèfon i no sabia d'on sortia la veu.
amb qui estaven Amb qui raonant, parlava? amb qui parlava. Llavors també a la nit deixava la llum encesa i la meva mare dir, mira, això no pot ser, tens de pagar la llum perquè es té de pagar, o sigui, Clar, ells no tenien No, llum elèctrica. no, llavors es va aixecar de la cama i va dir, però aquí no n'hi ha ningú, qui veu la llum? Clar, perquè ell no sabia que això amb els cables era la llum. I l'altra raó també del per què molta gent es diu Cardona en el poble de Camarata és perquè quan el govern espanyol va decidir, veneçolà, perdó, va decidir fer les cèdules d'identitat dels indis, quan van arribar a la zona indígena i els van preguntar, per poder-los cedular, ningú tenia cognoms. I l'únic cognom que coneixien era Cardona. I aleshores tots es van començar a posar el nom Cardona, que era l'únic nom que sonava, diguem, en veneçolà, perquè ells tenien noms indígenes, però, clar, ells, recordeu que els indígenes es diuen la traducció que si la flor de la muntanya, que si el sol naixent, que si aquestes coses, aleshores, clar, no tenien com cognoms establerts i molts d'ells es van acollir a posar-se el cognom de Cardona. Per això, més de la meitat de la població es diu Cardona de cognom. No, i també... Perquè li teníem molt respecte i molt carinyo, més, clar. Sí, no? Papa Carona. Exacte. A tot arreu. Papa Caroni. Carona. Carona. Carona de Cardona. Sí, perquè no podia Carona, dir Carona. Sí, no podia... Com una cara petita. No, és que no podia pronunciar la D. No podia... això. No, els és molt difícil pronunciar la D de Cardona. Aleshores es va quedar Carona i mira, sí, una cara petitona. I són els indígenes, els pemones, no? Sí. Paracotos. També es diuen. I el teu pare, Krill, us ha transmès la llengua originària, la llengua d'aquests indis que dieu? Sí. Us ha ensenyat a vosaltres o no? No. No. Però ell en va aprendre, no? Ell va aprendre algunes llengües indígenes, no? Clar. O també et portava aquest indi de traductor. Perquè n'hi ha molts indis que parlen dues llengües, no? Llavors podia enraonar amb uns i amb altres. Clar. Perquè si no, no pogués... I aquest sabà, vosaltres sabeu que l'Ollantepui, on cau el Salto Ángel, no, com se diu, que els indis no podien veure ni pujar, perquè era la muntanya del diablo. I el meu pare va ser el primer home blanc que va pujar a l'Ollantepui, amb aquest indi que a Cardona. Llavors, els altres indis, al veure que aquest va baixar i que no va passar res, ja van començar a tenir aquest temor que tenien del diable que tenien. Clar. Ja van començar a pujar. Més confiança. Si agafar confiança, això sempre. Clar. Que això també ningú sap que la muntanya del diable no podien ni veure els fills. Les dones es tapaven els ulls perquè no veiessin... Perquè no veiessin la muntanya? La muntanya. Ai, mira. Clar. Ara, clar, es diu el salt de l'àngel. Com diu? Que és... Es veu que, aquí estic llegint a l'Enciclopèdia dels Catalans d'Amèrica, que el Jimmy Àngel va sobrevolar el salt de l'àngel per encàrrec del teu pare, el Fèlix Cardona. Això no és veritat. Mai ho has
Que el teu pare li va encarregar que pugés al Salto Ángel, No, No, que ho sobrevolés. que el no, sobrevolés. no. Això no és veritat. El meu pare mai li va demanar res al Jimmy Ángel. Lo han fet semblant que eren amics, que era res. Jimmy Ángel només buscava or. Andava amb un pedaç de cuarzo que tenia or i estava aquí a Caracas només buscant, perquè la avioneta no era d'ell. Ell no tenia res. Buscava només quartos per comprar avioneta, per anar, i socios en oro. La obsessió també, quan es va lançar la meva mare, que iban a morir, le demanaba a la meva mare, señora Cardona, dígame, ¿dónde está el oro? Su esposo sabe dónde está el oro. Ostres, aquí a l'Equador també hi ha això, de búsqueda de la baixa del Dorado. Hi ha Exacte. mites al voltant d'això. Sí. No. Su obsesión era el oro. Porque Jimmy Ángel va venir de Panamá a un senyor que ho va contratar per $5,000 en aquella època, perquè anés a una muntanya i va baixar amb baldes d'oro. I això és veritat. Això, fantasia de Jimmy Ángel. Obsessió de l'oro. Només volia or. I en canvi el teu pare era ben No. desinteressat en tota la qüestió econòmica. No, Jimmy le va dir, pero serás rico. Y el pare le va dir, ya yo soy rico. Només en viure a la selva. Això ja l'omplia. Sí. No es. Ya no quiero riqueza. Yo soy rico. I la història que en Jimmy Angel es va quedar esturat allà dalt al El salt, pare, això sí és cert? I que el teu pare va haver d'anar-lo Mira, a rescatar o no? si tinguéssim temps, o No ho veig, em sembla que no, que no queda massa temps ja. aquí No ho sé. Avui és el Sergi, això. papá contando la historia de Jimmy Ángel de todo el Salto Ángel. Ah, mira. Però no. La voz de papá. La veu del pare. Teniu, per internet, a TV3 em sembla que es aconsegueix alguna entrevista que se li va fer. Clar, Va fer realment, amb com ell. deies, que li interessava moltíssim explorar, no?, i descobrir territori, i és dels que realment va fixar la toponímia, no?, de bona part del territori de les Guayanes, no?, i de Tota la la toponímia. Guayana venezolana, no? Sí. Tota va fer el meu pare. Anaves amb ell i te deia, aquest canyo es diu així, aquesta muntanya es diu així. Tota la toponímia la feia el pare. I també va formar part de l'expedició que va descobrir les fonts de l'Orinoco, no? Sí. No, el pare sempre va dir, i ara estan dient una altra vegada, que no varen arribar a les fonts de l'Orinoco. I saps què? Que era Franz Rizquez, que era el... Varen començar els francesos a anar al Orinoco. I Pérez Jiménez va dir no, los franceses no. La va comandar un venezolano, Franz Rizquez. Llavors varen demanar al pare que fessin els punts astronòmics, no? Del cauce del río y arribar. Y aquest Franz Rizquez va dir, ya estamos llegando. Ustedes se quedan aquí. Yo voy con los indios
abrir camino a, la, a, la, a las fuentes, no? Per dir que jo sóc el primer que va arribar. I no era veritat, perquè el que havien arribat eren els indis abriendo. Això sempre, no? Claro. Y después le dijeron, adelante, General Risques. Això és veritat. I una altra cosa, que varen fer un pergamí grandíssim perquè firmessin tots que arribaven, no? Però tenia un error ortográfico. Y el meu pare va dir, yo no firmo esto, que tiene un error ortográfico. Y a punta de pistola, contado por papá, tuvo que firmar ese documento. Fèlix, pare. El meu pare. I Franz Risques va sacar un llibre, Descubrimiento de las fuentes del Orinoco, i varen posar una foto del documento con el error ortográfico. Cuando sacaron el libro, todo el mundo empezó a decir, pero esto tiene un error ortográfico. Retiraron esa edición, sacaron otra edición y, que eso no lo sabe mucha gente, en vez de poner la foto del documento, la transcribieron corregido. Y Félix Cardona, firmado. Ya no pusieron la foto con la firma de todos y con el documento original, para que tú veas. Y eso fue en los años 60. Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do. Això ens dona molta idea de com anaven ¿Cómo les coses, no? retiraron Mira. toda la edición, la primera edición, por el error? I m'agradaria saber també més de tu. O sigui, tu de petita vas viure a Caracas, anaves molt a Catalunya perquè naixien també germans, o feies bastants viatges a Catalunya a l'estiu, però després que vas fer, vas viure sempre, has viscut sempre a Caracas, a Venezuela, a què t'has dedicat? Et deia, això que et preguntava. Jo vaig ser la filla mimada del meu pare. Ah, Siempre, bueno, de petita. Así. Però jo no vaig anar, jo vaig anar a Barcelona amb 9 anys. Vaig anar al col·legi a Barcelona. Ens vàrem quedar interns, horrible, al col·legi de monges a Barcelona. I a l'estiu ens trobàvem tota la família, perquè tots els germans estan a diferents col·legis interns. A Mataró i a Barcelona. I a l'estiu, al fin de juny, venia el pare, la mare de Caracas i el germà més gran. Ens trobàvem tots, o bé a Malgrat per passar els 3 mesos d'estiu, o també, finalment, els 3-4 anys a Lloret de Mar. A Lloret. Sí, ens trobàvem tota la família. I n'hi havia Nadals que estàvem 2 germans a un sitio, 2 germans Un altre lloc. De dos en dos. De 2 en 2. La meva mare, el meu pare, era increïble. Ningú ho volia creure. Digo, no, porque son las circunstancias. Es así. Estaven de 2 en 2 de los Nadals. Però a l'estiu sí ens trobàvem tots. Estàvem tots junts. Però tu després vas fer vida a Caracas, no? Sí, jo vaig... Amb 20 anys vaig tornar a Caracas. Papá, me quiero ir. Esto no me gusta. Papá, este país no me gusta. Vámonos, vámonos.
però circumstàncies novament hem tingut d'estar aquí a Caracas. Perquè el meu pare havia una companyia d'espanyoles, catalans, com se diria, que el meu pare li va donar, com se diu, autorización para todo. I ho varen robar tot, Se van enrobar tot, tot. imagina't. Hem tenir de tornar d'Espanya, que jo mai pensava tornar, i quedar-se aquí, treballar tots els germans que no fèiem res, i començar de nou, perquè estàvem totalment arruïnats. I vaig començar a treballar amb Phelps. Jo. Els altres germans en altres llocs, no? La família Phelps, Sí, que també és una família molt important. i que estimaven molt el meu pare, i el meu pare També eren alemanys, ells. Els no, Phelps. americanos. Americans eren els Phelps? Sí, americanos. Sí. I el pare andava a la selva i per ocells. Ah, sí, clar. Aquí Sí, estan, sí. amb els ocells. Sí. Però no... Nosaltres hem tingut de canviar tota la vida Clar. perquè del dia a la nit sense res. I no es va poder fer perquè eren 200 espanyols, catalans majorment, que ho havien donat d'autorització, no? Però no es va poder fer ni recuperar res, ni res de res. Es va canviar la vida totalment. El meu pare va treballar molt a la selva i ho presentava tot i ho venia al govern de torn. Ell va portar amb tots els governs, amb tots els ministeris, també que no va tindre mai problema amb presentar els treballs. A tot arreu ho estimaven i compraven tot el que feia, els mapes, tot. I també veig que també va descobrint moltes espècies de flora, de fauna, que porten el seu nom. I fins i tot un pic, no? Una muntanya a la frontera de Veneçuela amb Brasil. Sí, que està el pic Phelps, el pic Zuluaga i el pic Cardona. Però van donar el més alt a Phelps, l'altre a Zuluaga i el més petit al meu pare. Però quan van fer la frontera, Phelps i Zuluaga van quedar a Brasil i l'únic a Veneçuela, Cardona, el més petit. Sí, así, en la serranía de Jagua. Así, no, però el meu pare era massa humilde. No li donava importància perquè quan arribava dels viatges venien tots els catalans a casa, Bofill, Benalles, com se diu? Bueno, gràcies. Gràcies. Vila, Pau Vila. Pau Vila. Sí. A casa. Molt important, en Pau Vila, clar. Un altre, sí, en Pere Grases, un altre molt important a Veneçuela. Sí, i estimava molt el meu pare. Com va plorar quan el meu pare va morir aquí a l'ombro? Estimava molt el pare. I amb la família Maragall també venia? Sí, també me suena. Jo penso que jo me vaig anar amb 9 anys
I tot això passava abans amb el meu pare, no? Però, clar, ho coneixíem a tots. Bueno, felicitant el pare. Quin dia vas trobar? Els ocells, quants vas trobar nous? I el pare no li donava importància. Sí, no, està bé, perquè tot això està a l'Herbari Nacional. Totes aquestes plantes que va recollir el meu pare. Moltes, i al Smithsonian Institution en Washington. Moltes noves per a la ciència, però el meu pare no li posava el nom. Eren ells, al Jardín Botánico de Chicago, un altre català que estava allà, que posaven el nom de Cardona. Però no el meu pare que arribava i deia aquesta és Cardona, aquesta Cardona. No, ell donava totes les plantes i li posaven el nom que ells volien i molts Cardona, no? Orquídies. Llavors, jo vaig portar una carta, però que no es veu gaire bé. No, que papà li dona a Henry Pittier. Habeu sentit de Henry Pittier? El Parque Pittier. Aquí hi ha un parc nacional que es diu Henry Pittier. Pittier, sí. I aquest senyor era qui posava al Jardín Botànic els noms. I molts va posar el nom del meu pare, però que eren molt amics. I li va donar tota la col·lecció Félix Cardona, que estava al Jardín Botànic, a Henry Pittier con tot el que tenia allà. Jo vaig anar allà i amb aquestes plantes, no ho sé com feia el meu pare, amb la humitat de la selva, totes arribaven aquí bé, perquè tenia unes premses especials. I el meu pare feia tot. Agafava els ocells, els treia la tripita, ficava algodó i tot això ho vaig veure a la col·lecció Félix. Aquest ho ha fet el teu pare i escrivia amb... Jo no sé com feia tot això. Perquè hi dedicava moltes hores. Clar. Ficat allà a la selva, ficat al fill Le del món. dedicava la vida. Li dedicava tota la vida. Le dedicava la vida, clar. Y Pero Cris, todo. ¿tens algun record així de quan eres petita, una cosa que sigui teva amb el teu pare? Així que diguis, el meu pare, no sé, em donava de menjar Ja, només quan... o una vegada. A veure, t'escoltem. No, que de menjar no. Però jo no em dic Krill. Això és un diminutiu de l'alemany. Jo em dic verdaderament Margarita. Jo quan sentia que el meu pare deia Margarita, ui, ja sé. Això no està bé. Quan deia Krill estava tot bé. I tinc moltes fotos amb ell. La filla que té més fotos al meu pare té una foto dedicada del meu pare, sóc jo. Que maca. Senyors, em sembla que hauríem d'anar acabant perquè... Sí, però és que ens podríem quedar parlant i Ui, tant! Ui, tant que ens hi podríem quedar parlant. Mira, molt de temps. Només va sortir aquesta revista fa uns anys. I què vols ensenyar d'aquí, això? Mira. El pare. Una molt ben fet. Amb fotos va venir a casa aquest noi i... Que bo. I li va fer una entrevista. No, el meu pare no hi era. El meu pare ja no hi era. No. Va parlar d'ell. No.
Però jo sóc la filla que Mm. després que el va morir el meu pare A veure. va estar va estar més involucrada amb tot lo del meu pare, Clar, a tot arreu. clar. Els meus germans no volien saber gaire. Ara, el que jo sí vull agrair és que ningú va fer correja de lo que estic dient de errores del català. No, Clar. ningú No, t'ha de parles molt bé. corregir. Tu fas força Parles bé. molt bé. Fas Molt bé, força bé. I fantàstic. I tant. que no t'han d'estar corregint. Ah, sí. Mercedes, m'ha agradat molt conèixer. Gràcies, a mi també. És un plaer i un honor. No? Totalment. Sí, impressionant la teva història, Acril, i tant que sí, o Margarita. I Ah, no, això no es del teu cal. pare, i tot el teu pare. I potser que ja anem acabant aquí, Cristian. Sí. Ja. Moltíssimes És el que estàvem gràcies. dient. I gràcies, Moltíssimes gràcies. Montserrat. I potser encara hi No, tornarem, gràcies a vosaltres per Exacte. estar sempre en contacte amb Veneçuela i aquí seguim per seguir fent xarxa, que és el que ens interessa. Gràcies. Ara I tinc tant. una pregunta. Des Sí. quan esteu fent aquest programa? 5 anys. Només 5 anyets. Demà farem 5 anys. Demà, oi! Demà. O Per sigui molts que Sí. anys, doncs. farem Sí, alguna celebració. ja veurem. Em sembla molt bé. Sí, però és molt Virtual. important. Sí. Ho felicito de corazón. Gràcies. Perquè això no vaig sentir mai de cap país fora de vosaltres. És una idea. Això és el treball de la xarxa. És una idea d'Equador. És una idea dels És de casals tots. de l'Equador i després ens vam anar apropant i aquí estem. I poder parlar amb persones com tu és un luxe tan gran. Realment. Jo és que em sento molt honrat i em sembla que encara ens tornarem a veure potser algun dia, perquè a mi m'han quedat moltes preguntes, encara ara cada cop me'n venien més. Doncs sí, home, que uns mesets Sí. podem tornar, oi? Clar que sí, clar que sí. Clar. Sí. Ficar la orden. Però Moltes gràcies. qui és de Quito? El Cristian. El Cristian. Jo. La primera vegada que em vaig casar va ser a Quito. Ostres! Ah, ja tens una història per la pròxima Uau! Cristian. Molt bé. Uau, devia ser preciós, Quito. És preciós ara, però fa uns anys, el centre històric, això devia ser, però... I vas viure a Quito? Era un equatorià? No, va ser esporádico, un paso, un toque. De la vida, un toque No de la entrem en vida. intimitats. Mario Aguas va ser el padrí. Tens Déu-n'hi-do. feina, Cristian. Tens feina. Sí. Doncs a veure si hi ha una altra ocasió que jo crec que estaria molt bé i ha estat un plaer molt gran poder parlar amb tu, Cril. I saber més del teu pare també. Sí. I ja ho saps, aquí és casa teva. Nosaltres sempre fem aquest programa cada dimarts, ens pots trobar aquí i cada dijous. I pots entrar-hi i parlar amb les persones que Va ser un venen. honor d'estar aquí amb vosaltres. Moltíssimes gràcies. D'acord. Moltíssimes Una abraçada. gràcies. Un plaer i ja Molta quedarà gràcia, en les xarxes. O sigui que al Cristian li passarà a la Montserrat l'enllaç i podeu veure el programa que queda gravat. Perfecte, moltíssimes gràcies. A vosaltres. Que tingueu una bona tarda. Fins a la propera, Cril. Adéu-siau, Fins a la gràcies. propera. Montserrat.
Adéu, bona Chiquillas, tarda. Adéu, gràcies. teniu una nova amiga a Caracas. Molt bé, fantàstic, gràcies.